Hola, soc el Gerard Ruiz, l'actor de PSIC 21, i avui entrevistaré a la Núria, Núria Milán, que va guanyar un premi al 23è concurs de la Fundació Simona Nadal. Hola, Núria, bon dia. Bon dia. Mhm. Com, com et vas preparar el teu treball de recerca de la Simona Nadal? Mira, doncs havíem de triar el tema i jo no sabia de què fer-lo, però sí que sabia que el volia enfocar cap a l'educació, el que havia de concretar com una miqueta més la temàtica. Llavors, doncs, pensant, em vaig donar compte de que hi ha grups com el que és les persones amb síndrome de Down, de les que jo no havia rebut mai cap informació perquè jo a la meva escola ni amb la meva família doncs, m'he trobat amb cap cas. Llavors és com que no sabia res sobre aquesta temàtica i doncs la vaig trobar molt interessant per fer el treball de recerca. Ah, sí? Ah, sí. Era una cosa nova per tu, no? Sí, i això, com que m'agradava el món de l'educació, doncs mira, el vaig trobar molt interessant aquest tema. I quina va ser la teva motivació per fer aquest treball? Aquest any ja he començat la carrera i no sabia realment què estudiar, llavors em vaig prendre aquest treball que havia de fer com una oportunitat per saber si el món de l'educació doncs, m'agradava realment o no. I doncs em va ajudar molt perquè vaig disfrutar molt fent el treball, parlant amb tota la gent que vaig parlar, llegint els llibres que vaig llegir i tot, i, i això ja em va ajudar molt a aclarar-me amb el que em volia dedicar. I i què has après de la síndrome de Down? Doncs realment he après moltes coses perquè és això, no sabia res sobre el tema, em vaig com tirar a la piscina sense saber res i, sobretot jo m'he quedat com amb el concepte de la inclusió, del qual jo no havia escoltat molt a parlar i ja no és només la inclusió de les persones amb síndrome de Down, sinó de totes les persones. I, clar, és un concepte que ara a la carrera estic treballant molt, estem fent moltes activitats per aconseguir la inclusió i, també és una de les coses que comentaven com totes les persones amb les que vaig parlar durant tot el treball, em deien això, de que ells no se sentien preparats per tenir a molts nens a classe, no sabien com fer-ho perquè es pensaven que no tenien la suficient formació. Llavors, doncs, jo crec que és com una cosa que com a futur docent, doncs, vull aconseguir. Vull aconseguir que a la meva classe, doncs, tots els nens estiguin ben tractats, les seves necessitats estiguin cobertes i vull que les meves classes, doncs, això, en un futur, pues, tothom hi pugui participar i pugui seguir el ritme bé. I què ha de millorar les escoles per la inclusió? Primer de tot és això, la formació dels professors, perquè al parlar amb tots ells, doncs, el que em deien és que no se sentien preparats. Llavors, a part d'això, que poden, doncs, formar-se amb l'ajuda de moltes fundacions, com és la Fundació Catalana amb Síndrome de Down, que fan molts cursos per professors. Llavors també es poden formar llegint llibres, ells de forma independent, i a part també es poden fer moltes coses com tenir menys nens a les classes, tenir més materials, més ajudes econòmiques. No sé, realment fan falta moltes coses per arribar a una inclusió de veritat i és molt difícil arribar-hi, però jo crec que en un futur ho podem aconseguir. Sí, que cada cop n'hi hagi més, sí, que no hi hagi escoles especials i que tothom vagi, no, a una escola Sí, que tots ordinària. estiguem junts. Sí. I què t'agrada més de fer aquest treball? Realment el que em va agradar més va ser parlar amb tots els professors, perquè clar, el treball tenia una part teòrica on em vaig informar dels tipus d'escola a les que poden acudir els nens amb síndrome de Down, quines són les seves característiques, i llavors també tenia la part pràctica, on vaig parlar amb famílies, amb professors i gent que es dedica, doncs, això, que tenen a veure amb l'educació dels nens amb síndrome de Down. Llavors em va agradar molt més aquesta part perquè vaig poder parlar amb profes amb les que jo havia estat de petita
i em van donar el seu punt de vista i tot, i vaig veure com des de primera persona com ho viuen. Llavors també, em va agradar molt que vaig anar a una escola d'educació especial a veure com una nena que tenia síndrome de Down, doncs, treballava i vaig veure com feien totes les activitats a classe i això em va ajudar molt llavors també pel resultat i les conclusions que vaig agafar pel treball. I, i, que, i et vas trobar alguna dificultat en fer aquest treball? O com el vas enfrontar? Realment aquest treball, o sigui, se'm va fer difícil perquè alhora també estava estudiant batxillerat, llavors era com difícil compaginar-ho. Doncs, al igual que he dit que la part de parlar amb les persones, de tractar amb les persones, doncs, va ser la part que més em va agradar, alhora també va ser com la part dolenta, perquè em va costar molt, contactar amb la gent, trobar com unes dates amb les que coincidíssim, i la comunicació a vegades se'm va fer difícil, però bueno, que al final tot ho vaig poder resoldre i tot va sortir molt bé. I com vas participar en el concurs Premi Llarge? Doncs clar, vaig parlar amb l'Artur, i li vaig fer com una entrevista pel treball i, ell mateix em va informar de que hi havia com aquest concurs i això, i vaig presentar el meu treball pensant que mira, que no guanyaria ni res i sí, va haver la sort de que vaig guanyar. O sigui, que va ser l'any passat que vam fer, no? Sí, Pues, moltes felicitats. gràcies. I què et volies dedicar en un futur? Doncs, clar, jo l'any passat, estava molt perduda, no sabia cap a on tirar, no sabia si fer educació infantil i primària, administració d'empreses, no sabia què fer. Llavors, doncs, com he dit abans, el treball aquest em va ajudar com per aclarar les meves idees i ara, doncs, estic estudiant educació infantil i primària i estic fent també la menció en educació especial. Passo pel meu primer any, però bueno, de moment estic molt contenta. Pues, molta sort. Gràcies. I, i per acabar, què n'opines de la revista Èxit 21? Doncs jo desconeixia aquesta revista, no l'havia vist mai i aquests últims dies m'he estat mirant vídeos i entrevistes que heu fet i penso que és com una molt bona manera, és una molt bona iniciativa per donar veu a les persones amb discapacitat, bueno, o amb qualsevol altra condició, ja que tots tenim dret a ser escoltats, a aprendre i a dedicar-nos al que volem fer. Llavors, doncs, crec que és com molt important que un col·lectiu com el vostre formi part dels mitjans de comunicació, ja que al final, doncs, els mitjans de comunicació, doncs, ens ensenyen molts punts de vista i crec que, doncs això, que és una molt bona manera també d'arribar a la inclusió de la que parlava anteriorment i i això, i a veure si al final algun dia us podem veure a la tele i us podeu anar fent cada vegada més grans i que cada vegada us escolti i us vegi més gent. Em sembla una molt bona iniciativa. Pues, moltes gràcies, Núria, per fer l'entrevista. A tu.